MSTEAM és una nova iniciativa que llancem des del programa MSchools. Va d'acostar el mòbil a l'aula com un element de treball de científic, no? Per fer de laboratori i de butxaca. La idea que tenim és apropar la ciència als més joves. En aquest cas, fem servir un dispositiu que s'acopla al mòbil i poden fer servir com a microscopi. Hem fet un microscopi i després hem mirat cèl·lules i de plantes, d'animals. Fixeu-vos, nano és un prefix d'aquelles paraules que es posen davant d'altres paraules, no? Prefix. Nanociència, nanomedicina. Nanòmetre és mil milions de vegades més petit que un metre. Aquest encardat, ampliant, i arriba fins aquí. Sí. Així és. És una activitat on el que hem volgut és apropar tot l'entorn del mar i la navegació a vela a tots els joves. Treballem el llenguatge dels mariners i després aprofundim en coneixements molt bàsics de la navegació a vela. La gràcia d'aquest experiment és que treure el màxim de cartes i que l'Ethan no caigui. Tenir com a recurs aquestes activitats, poder-les preparar a l'aula, donades preparades com ja les heu ofert vosaltres, és un privilegi. Des de MSchools hem volgut treballar amb els centres de recerca i les institucions d'aquest país que es dediquen a la investigació, a l'I+D i a la tecnologia, perquè són ells els que porten la part científica, són els que validen que les experiències amb les que treballem tenen una base sòlida, una base interessant, una base de la ciència que està tocant avui en dia, i d'aquesta manera ens ajudin també a transposar tot això a l'aula. Per tant, el que estem ajudant és que els docents puguin tindre eines de treball en l'aula per acostar la ciència i la tecnologia als nois i les noies i que experimentin el que és ser un científic.